Atención, atención. Este es el último producto manufacturado, salido de la unidad móvil 502A. Situación límite, cerrado el puerto. Quina nit més trista, si no et tinc al costat, el silenci m'envolta per tot arreu, allà on vaig. Me cago en Déu, que sol que estic. Mariners a la tarsena del moll, del sucre i del caramel, han identificat els confidents anònims del cel. Prens una cervesa, penses en el futur. Quin país més bèstia m'ha tocat viure amb tu. Sento la sirena, el passeig enreixat, ànimes en pena, la sortida en barrat. Trinas ya san pan. La rama.